Eren els nois que dormien a la plaça Catalunya, un d'ells, molts d'ells, que varen abandonar la precarietat i varen sortir amb la idea de constituir una cooperativa, treballant amb el carro i recollint el que la gent llença. I amb això es porta aquí i es tria si val per un segon ús o no. Si no val, es farella i es porta a la farelleria. La gent dorm aquí, dormien allà també a dalt, i també hi ha, sí, dorm el dormitori més amunt. Sí, sí. Si cap, ens estimem treballar amb els oficials perquè et donen albarans o factures que consten de que tu estàs treballant. I això, per un moment donat, en el govern de l'Estat espanyol ho demanaven com a requeriment, perquè la gent pogués demanar els seus papers, no? Aquí, entre 5 persones, el treball d'un any i mig. Però anem combinant entre la roba i altres coses, i fa que tenim aquesta acumulació. Però vam portar molt més que això. Jo no ho entenia. Jo pensava que no, estàveu aquí ocupant un espai i recollint quatre ferros perquè no teníeu altra cosa a fer, i que després, si us donaven una casa i una feina, és el que volíeu. Però que vosaltres tinguéssiu un projecte de cooperativa, sí, sí, i que el que volguéssiu per sobre de que us donin una altra feina i una casa fins i tot, és que us reconeguin la vostra eina de treball. Home, jo crec que això s'ha de saber, no? Doncs bé, jo he vingut amb l'Arcadi, hem vingut tots dos a conèixer aquesta realitat. Ell tenia més informació prèvia que jo, conocía ya las circunstancias. Para mí ha sido la novedad de ver, de conocer directamente cómo se vive en este asentamiento. Aquí hay una realidad de organización laboral que es muy importante, como digo, que la voluntad política se dirigiera hacia cómo legalizar esta actividad de recogida de hierro. Es un problema de reconocer una organización que ya funciona. Entre el 24 y el 31 de este mes, es decir, el próximo miércoles, empieza. Y las administraciones han mostrado su voluntad de colaborar y ayudarnos a normalizar nuestras situaciones en los siguientes aspectos. Papeles, han dicho, para todos. Dos, vivienda y trabajo, para todos también. Les pedimos a las autoridades seriedad, compromiso y velocidad en la concreción de dichas soluciones acordadas verbalmente. Gracias por estar todos. Disfruten de la jornada y déjense invadir por los sentidos. Buenas tardes. Estamos aquí en apoyo a todos los habitantes y trabajadores de la nave, apoyando a la casa. Ahí nos vamos. L'alternativa que han donat és que
tindran en compte el que els hem demanat, que és que es formin la gent i que els donin papers i que els donin una protecció, pues, diguem-ne, a nivell d'habitatge i a nivell, pues, d'ensenyança. Només. Això ens ho varen imposar ells. Nosaltres el que volíem és la legalització del treball que estem fent aquí. Però si diuen que és inviable i que ells tenen una solució, una millor solució, nosaltres això no ho podem rebutjar. Nosaltres hem acceptat tot, però ara queda a veure si ells compliran.